Instituto Escolar Daniel Mangrané y te queríamos hacer una entrevista. ¿Cómo te llamas? Me llamo Vanessa Ortega. ¿Cuántos años tienes? Tengo 31 años. ¿Y con qué categoría corres? Corro con la categoría senior A. ¿De dónde eres? Soy de Aldeanoa de la Vera, un pueblito de Cáceres. ¿Y perteneces a alguna asociación? No, estoy federada para correr carreras de montaña, pero nada más. ¿Te ha sembrado difícil la cursa? Sí, la carrera ha sido difícil, pero bueno, muy bonita. ¿Qué tramo de la carrera cambiarías? Igual el llaneo y alguna bajadita. ¿La carrera te se ha hecho larga, dura? Un poquito dura, un poquito larga, pero bueno, bien. ¿Qué tipo de entrenamientos haces? Bueno, este año he corrido carreras de kilómetro vertical de la Copa de España y bueno, lo que hago realmente es montaña. ¿El entrenamiento que has hecho te ha servido para esta carrera? Sí, sí me ha servido el entrenamiento. ¿Qué campeonatos has ganado? He quedado la cuarta en la Copa de Kilómetro Vertical de España. Muchas gracias por tu atención. Gràcies a vosaltres. Hola, bon dia. Aquí estem amb Llorenç Vericat, el primer classificat amb la categoria júnior. Ens podries respondre unes preguntes? Sí, home, sí. Pregunta. Com ha anat la cursa? Bueno, bé, ha sigut dura, el quilòmetre 2,5 al 4, era una pendent molt forta, molt dura, i les vistes molt boniques, i de tot fred, però tot i així molt bé, bon temps, satisfet. T'havies entrenat per haver vingut en aquesta cursa? Bueno, porto una setmaneta, 2 setmanetes antes que he corregut bastant, he fet algunes sèries o altres, però tampoc he entrenat en excés. És la primera vegada que la faig i molt bé. Havies participat mai en aquesta cursa? No. I algunes altres? Sí, he corregut al Reguers, a Paüls, però aquesta no l'havia fet mai. La tornaràs a repetir? Si puc, sí. Si l'any que ve m'ho permeten les competicions altres que faig, sí que les repetiré perquè val la pena. Vale, gràcies, vinga, fins una altra. Hola, bona tarda. Estem en Ragna Tebas, la segona classificada al segon quilòmetre vertical i la guanyadora de Catalunya. Ens sabries fer una valoració de com ha anat aquesta cursa aquest any? Doncs sí, era una cosa molt dura, molt explosiva, diguem, perquè normalment faig curses que són de 20 o 30 quilòmetres i és molt important que estiguis molt resistent, que pots aguantar un ritme durant molts minuts, durant igual 3 o 4 o més hores. I en aquesta cursa és una cursa molt curta, d'una hora i uns minuts més, i has de córrer el més ràpid possible i el teu cor bateja molt fort per poder aguantar el ritme que portes, no? I llavors, jo personalment he sortit molt ràpid, massa ràpid, hauria d'haver sortit una mica més a poc, i després he notat que anava massa ràpid i que no podia aguantar el ritme perquè el meu cor ja no podia més. I mira, llavors he intentat de mantenir aquest ritme i he anat pujant i trobava, bueno, sí, clar, vas trobant una mica cansada i vas pensant coses i intentes animar-te i clar, trobes també altres corredors i vas pujant i mira, al final m'ha costat 1 hora i 14 minuts i estic contenta, és un bon crono. He quedat de la classificació, penso que 15ena, llavors ho he fet bé, però igual un altre dia hagués pogut fer millor, igual un altre dia pitjor. L'any que ve tornaràs a participar en aquestes curses de muntanya? Clar que sí. Pues des d'aquí te donem sort i pues, que l'any que ve pugues fer-ho millor. Vinga, moltes gràcies. Adeu. Adeu. Hola, estem amb Benjamí Prades, el guanyador general d'aquest quilòmetre vertical 2011. Què t'ha semblat la cursa? Ha estat molt difícil? Bueno, sí, és una cursa bastant dura, és tot pujada i se fa molt dura, sí. D'on ets? Soc d'Alcanar, De quina associació has participat? de l'agrupació excursionista d'Alcanar. Com et sents de ser el guanyador? Doncs molt satisfet perquè això no és la meva especialitat, jo soc ciclista i, bueno, però els quilòmetres verticals m'agraden molt i tenia ganes de fer-ho bé i ho he aconseguit. Quantes vegades has participat en aquestes curses?
En curses de muntanya he participat a 3 curses i esta és la tercera i el segon quilòmetre vertical. I has guanyat totes les vegades o has quedat el segon? No, l'any passat vaig fer tercer i aquest any primer. Moltes gràcies per haver respost les preguntes. Moltes gràcies a tu. Adeu. Hola, bon dia. Som de l'Institut Escola Daniel Mangraner. Em podries respondre algunes preguntes? I tant. Com et dius? Eduard Prades, Quants anys tens? 24. Has concursat mai alguna cursa? Sí, he fet 2, la de Hort de Sant Joan de fa 2 anys i el quilòmetre vertical l'any passat. De quina associació vens? Bueno, soc d'Alcanar, hem ficat a Alcanar, però en realitat som independents. Has mantingut algun entrenament estricte per arribar a aquesta cursa? No, jo sóc ciclista i bueno, quan acabem la temporada pues, comencem a córrer una miqueta i com ens agrada l'esport en general, pues, ens agrada aquest tipus de carreres i no res, he corregut 4 dies. Saps la classificació que has quedat? Crec que tercer, no sé. Gràcies per respondre'm a aquestes respostes.